El municipi de Subirats és el més extens de la comarca de l'Alt Penedès. El seu terme municipal comprèn diversos nuclis, barris i caseries envoltades de vinyes i de natura. Avui ens desplacem al castell de Subirats, situat a 300 metres d'alçada i des d'on es tenen unes meravelloses vistes de la plana del Penedès. El castell es troba al damunt d'un petit esperó allargat de roca calcària, a tocar de l'església de Sant Pere del Castell, també anomenada Santuari de la Mare de Déu de la Font Santa. Les primeres referències del castell les trobem al segle X, quan l'edificació era un punt clau en la defensa de la frontera de la Marca del Penedès, enfront l'amenaça musulmana. Era la frontera de Catalunya Nord, Penedès Nord, i Penedès, Catalunya Sud. Per tant, aquí l'horitzó és formidable. Llàstima que avui hi ha aquesta boirina que no ens deixa veure Montserrat al fons, que des d'aquí brilla. Era propietat, aquest castell, dels vescomtes a Barcelona, i aquí vivien els seus dos fills, Ermenard i Odolar. Els barons, que residien aquí des de l'any 917, com he dit, van fer un conveni amb l'abat de Sant Cugat del Vallès per fomentar l'agricultura de tota aquesta zona del Penedès. El castell ha sofert al llarg d'aquests 1000 anys d'història moltíssimes modificacions. Probablement inicialment només hi havia la torre mestra. Al llarg dels anys se'n van anar construint diferents dependències al voltant de la torre mestra, després el recinte emmurallat, però estem parlant d'una evolució constructiva al llarg dels segles. Durant la Guerra Civil, l'església va quedar molt deteriorada i va ser gràcies a l'esforç de l'actual rector i un grup de fidels que, mica en mica, es va poder anar restaurant. Posteriorment, es va recuperar la totalitat de l'església, deixant al descobert un absis preromànic de gran valor. Quan el senyor Pallàs va veure, Camil Pallàs, arquitecte de la Diputació, que va dirigir totes aquestes obres, una eminència, quan el senyor Pallàs va veure aquest absis net, juntament amb aquesta fornícula, va quedar encantat. I el senyor Rius, que era l'enginyer, el senyor Pallàs, digui alguna cosa. I el que va dir va ser això, de preromànica. A Catalunya n'hi ha molt, però com aquest, cap. És un presbiteri construït sobre la penya. Un dels altres espais que es va restaurar és el cementiri, col·locant-hi un sostre utilitzant com a model l'estructura de les criptes. Aquest cementiri es havia construït més o menys com tots els pobles del 1900, 1890, 1900, i estava completament destruït. Vam fer 15 làpides, per cada làpida hi ha 4 ninjos. Sobre la làpida es baixa i vam fer 4 ninjos. Un dels elements més destacats del patrimoni del castell és la pedra miliària, que es va trobar entre les runes. Aquesta peça ha estat analitzada per uns estudiants italians que es van desplaçar des de Roma per veure-la. Al passar aquesta porta, que ve de l'església, em diuen: Padre, este es el elemento que venimos buscando desde Roma camino a Cádiz. Es una piedra miliaria, contamillas, de la Via Augusta. I és un tesoro. Van estar 2 hores aquí, 2 hores filmant. Hi ha unes lletres encara, aquesta pedra està afaitada, trencada, i aquesta darrere meu estava a sobre, però convertida en sarcòfag. Y al final me diuen: tenéis una riqueza enorme. En España solamente hay 2 piedras miliarias de la Vía Augusta, esta
y una piedra de Alicante. Tenéis un tesoro. Fa un parell d'anys es va fundar l'Associació Cultural del Castell de Subirats, que treballa per preservar i donar a conèixer aquest espai d'un alt valor arquitectònic i paisatgístic. L'Associació del Castell de Subirats es va crear fa uns 2 anys amb forma jurídica i tot. És una associació sense ànim de lucre i està formada per una sèrie de membres que antigament havien sigut del Consell Parroquial i que ara formen part d'aquesta associació que té com a objectius, diguem-ne, potenciar les activitats que es puguin realitzar aquí dintre del castell de tipus cultural. Bé, en aquests moments ens trobem a la part alta del castell, que correspon a la part pròpiament militar del castell de Subirats. Recentment hem fet tota una sèrie d'intervencions arqueològiques aquí i hem habilitat tot un circuit per atendre els visitants que vulguin visitar aquestes runes del castell i es pot fer tot un circuit, tot un itinerari per mostrar aquest monument militar, la fortalesa del castell. Els 10 segles d'història han passat factura a l'estructura del castell i la majoria de les parets estan en runes. Tot i això, la Torre Mestra va ser restaurada fa uns anys. La restauració de la Torre Mestra i les diferents dependències contigües a la torre es va fer fa uns 10 anys. Va ser una intervenció que encara ara suscita polèmiques perquè hi ha gent que no li agrada i va ser una intervenció que es va fer amb uns materials de formigó que potser no lliguen massa idòniament amb el conjunt del castell i que probablement a data d'avui s'hagués fet diferent, no? Però bueno, la qüestió és que tenim una torre que està consolidada, que es pot visitar i que per tant no presenta cap perill de cara als visitants. La funció d'aquestes cabres que estan aquí pasturant per tot el recinte del castell és que mantinguin tota la vegetació ben neta i de forma natural, és a dir, sense intervenció mecànica, les cabres seran les protagonistes de mantenir tot el tema de la vegetació, diguéssim, a ratlla, no? A part, forma part també d'un atractiu turístic. Hi ha gent que venen aquí al castell i venen a visitar les cabres, no? O sigui que fan aquesta doble funció d'atractiu turístic i de neteja del sotabosc i de les herbes del castell. Cada 1 de maig el castell s'omple de visitants per celebrar l'aplec del pa i l'empenta. Es rememora la tradició en la qual el mossèn feia pa pels pobres a partir del blat dels voltants del castell. Enguany, aquest any, l'1 de maig, que celebrem l'1 de maig, varen fer 1.500 panets i els repartim ordenadament i abans, i procurem que ara també, sempre ho repeteixo, diem aquesta oració. Aquest pa beneït no me'l menjo per gana, ni per set, ni per aliment, sinó perquè ens serveixi de sagrament. I en feien 3 trossos. Un se'l menjaven a la taula per compartir més unes engrunes, l'altre el posaven l'altre trosset a la vinya per les pedregades i l'altre trosset el guardaven per posar a la finestra quan feien tempestats i mal temps. Gràcies a l'esforç de l'Associació Cultural del Castell de Subirats i el mossèn Josep Reventós, el conjunt arquitectònic ha esdevingut un punt d'atracció turística pel municipi de Subirats.
I des del Patronat de Turisme de Subirats vam arribar a un acord amb la parròquia, que és la propietària del castell, i des de finals de l'any 2009 col·laborem amb la promoció del monument i al mateix temps a gestionar les reserves de les visites de grups que es poden fer aquí al castell de Subirats i al santuari de la Fontsanta. Inicialment era només a l'interior del santuari, però en posterioritat, després de fer aquest circuit pel que és la muralla i les ruïnes del castell i també amb la incorporació de les Cabres, que és una nova atracció turística, es fa una visita molt completa que es pot fer de dilluns a dissabte a partir de les 11, dura 90 minuts, i per concertar-la només cal adreçar-se al Patronat de Turisme de Subirats, a l'oficina de turisme, sigui a la nostra pàgina web, turismesubirats.cat, o al telèfon al 93 899 3499. Envoltat de natura i elements d'un gran valor arquitectònic i històric, el castell de Subirats s'erigeix com a agradable indret on gaudir d'unes bones vistes, tot coneixent els seus 1000 anys d'història.